La penúltima, la birra tonta de la setmana. Tema que segurament la gent de la nostra edat potser està passant desapercebut aquest tema. Rècord Guinness. Hòstia, nen. Oh, Sí, nen. trec aquest tema, Això era molt refresca. guai. M'encantava veure el llibre aquest del rècord. el llibre del rècord Guinness. Sí, i quan feien algun programa per la tele... Era el llibre Sí. molt... De quan feies l'amic invisible al col·le. Sí. Era un regal molt típic de l'amic Però invisible. perquè al feia col·le. il·lusió veure a gamarusos fent coses estranyes, Clar. que dius, hòstia, tio. Això s'ha perdut, Ara fa temps, el Sí. segueixen fent, eh? Sí, M'he sí. documentat moltíssim. I les d'aquest portades sector. brillen molt, normalment. Sí, Per què trec aquest tema? Dos coses. Els catalans som gent bona. Som bona gent i Vale. hi ha molta creativitat i molta habilitat. hi ha molt de fill de puta, Vale. també et dic, eh? Quants rècords Guinness creieu? Perdó. És que se'm cola una R. Guinness. Guinness, com la cervesa. Quants en tenim? Home, jo crec que uns quants, perquè els catalans hacen coses. He fet recerca. Exacte. Àlex Roca, vale? Un atleta amb una discapacitat física del 76%, és la primera persona que completa una marató amb aquestes condicions. Molt bé. Vale? En 50 minuts i 5 hores, 50 minuts, 51 segons. Ja anava a dir 50 minuts. 50 minuts, el Roca. tio allà... Que la discapacitat quina és? Implantar-se un motor. Sí, bueno, ara diuen... Tio, però que, lo d'aquest paio és brutal. Lo d'aquest paio és Una espectacular. història superació. Molt És que, bé. a més, ella ha de pensar... És que vaig estar també ella mirant coses que deia ell. Sí. I deia que ell havia de pensar cada vegada que havia d'aixecar un peu i després l'altre. No, sí, el mèrit és el triple. Ser conscient de tot Hòstia, això. en sèrio? Sí, és molt heavy. No, durant 5 hores, tio. O sigui, acabes fràgil físicament i mentalment. Segueixo amb els esports. Alexia Putellas, primera dona que guanya la pilota d'or per segon any consecutiu. Kilian Jornet va fer una Hardcore 100, que es veu que és una cursa de 164,9 quilòmetres per les muntanyes del Colorado, tu. Aquest tio no està bé. No està bé. No està bé. Aquest home no està bé. I ja està. I saps per què no està bé? I s'ha de dir. Saps per què no està bé? Perquè com que el tio sempre corre, ningú para a preguntar-li si està bé. Saps? Perquè tu dius... Tio, però estàs... Sí, t'has pres. Kilian, un moment. Bueno, Però un moment. un fenomen espectacular. L'han entrevistat molt, aquest home. Sí. Jo crec que la pregunta ja se li ha fet. En plan, Kilian, Tu estàs bé? tot està bé? D'aquí t'estàs intentant escapar. D'aquí fugeixes, tio. Hisenda? Estàs corrent tot Dels el seus dia. dimonis. Jo crec que té dimonis. Jo vaig escoltar que mentre corre per la muntanya, això és veritat, s'imagina que l'estan perseguint uns pirates o uns monos o no sé què, i així... No, en sèrio, No, com que m'ho està crec. tantes hores, M'ho crec molt llavors es fort. fa la pel·lícula i el tio no para. Que el tio, o sigui, dorm mentre corre. O sigui, entra en un estat de... No, home, no. Sí, Com els trompetistes, que Stand-by. agafen aire mentre es toquen. En stand-by. T'ho prometo. O sigui, ell corre No. i és capaç de aconseguir el que aconseguiria el teu cos dormint. Tio, això és Vale. superperillós. No. Una relliscada i el cap tio, avall. el tio va despert, i veu. Mare de Com els Déu, dofins, tenen un ull obert. No va amb el pijama, saps? Però, Sí, vull dir, sí. però sí que és veritat que entra com en un mode Que de córrer bèstia, eh? superzen. Modo avión. Com els dofins, amb un ull Modo obert. avión, Sí, sí. així, Exacte. amb un ull obert. Llavors, tirant una mica d'esports més catalans, Toni Bou, vale? Perdó, són catalans i països catalans en general, també hi ha alguna de València, però de moment, Toni Bou Cuidado, és un paio, ojo, si no sabeu qui és, El del trial. Cuidado, el del Toni Bou. trial porta 32 campionats del món consecutius, Qui va? Consecutius? Sí. 32, des del 2017, aquest paio no ha parat de guanyar. Tot. Allà on s'hi presenta... Un moment, però els altres trialistes... No guanyen. És com per dir-li, tu, Toni. Ploren. Toni, tio. Toni, tio. Van amb peixet, tio. Deixa-la, Toni, deixa-la. Déjate. Toni, deixa-la. Toni Peixet, tio. Toni Peixet. Bueno, aquí una miqueta d'esports, vale? Això és el primer que ja he no vist. és Toni Bou, és Toni Prou. Toni. Prou. Toni Prou. M'ha agradat aquest. Tenim el primer reel M'ha de... agradat. Bueno, després, més rècords, va. Més rècords que han passat a Catalunya. Rècord Guinness de borratxos, vale? Això, i té a veure les cerveses Moritz. Valoració? Jo la dic, si cal. No us atrevi... Jo m'atreveixo. Per mi és pixat de burra. La Moritz? Sí. Tu dius que no. Per mi també. A mi m'has Aviam, dit que no jo- molts cops. Per mi també. La No està Moritz bona. Aviam, ha d'estar molt freda perquè te la puguis I veure. si ha d'estar molt fred algú, és que no està bo. jo he de dir que la millor cervesa que m'he pres era amb un tirador de cervesa que era de Moritz. Me'n vaig, tio. Bueno, a lo millor el barril Que- no era de Moritz. Que era, sí. Sí. Jo crec que l'etiqueta... No, perquè el tirador era de Moritz, tot era de Moritz, ja, el barril ha de ser de Moritz. Llavors,
és el Tradicionarius de Gràcia, el centre de Tradicionarius, tenien abans Moritz. El tanatori. No. Vas prendre la millor cervesa al tanatori. Centre artesà Hòstia, col·lega, Tradicionarius. I tenien Moritz. Però no sé com tenien el barril, que estava Moritz. boníssim. Era Moritz. I era de Moritz, tio. Moris, el tanatori. Bueno, doncs aquesta gent... Collons, com estem avui, amb els xists. Borja, Aquesta gent... segon strike. El tercer, batedor eliminat, El tercer, Perdó. Les targetes, hem de fer ja allò de les targetes. Aquesta gent van organitzar una inauguració de la seva Moritz Set Lager, un dia superimportant a les nostres vides. S'hi van presentar 1.243 persones i tothom va fer un tas de 3 cerveses. Vale? O sigui, aquí a la penya anava una mica mamada, bàsicament. I després hi ha rècords Guinness, vale? D'altres tipus, com Maria Branyes. Va fer història aquesta dona. El 2023 Hòstia, sí. va ser la dona més gran del món amb 16 anys. Perdó, Era catalana? 116 anys 1-1-6. el 2023. Pels d'interior. Va heredar aquest títol, vale, d'una francesa que es deia Lucie Randou, que tenia 118 tacos, i Maria Branyes, sí, nascuda a San Francisco, però filla de família catalana. Guapa i catalana. Jo crec que això és a base d'esmorzars de forquilla. Tio, però a més, la van entrevistar bastant. 116 quan estava tacos, fent xaval? I estava prou bé, O sigui... Estava fresca. Sí. Increïble. Algú deia, està flor de la vida. Home, flor de la vida... Bueno, flor de la vida no, però... 116 anys, que a les discoteques que pots entrar a partir de 16 anys, Sí. aquesta senyora, quan volia anar a la discoteca, li deien, senyora, Perquè anava a la usted discoteca. no puede entrar. Que no puedo entrar, puedo reentrar. Porque tengo M'hi puc 116. pixar al teu local. I et mereixes una tarja, mira, així de gros. Jo ara mateix... Borja, tu en portes dues, eh? Tu portes... Bueno, va, amb els xistes, segueixo, Vinga, va. perquè si no, Va, això no es foli, para, foli. La paella més gran del món. Voleu la recepta per fer-la? Vinga. Necessitareu 5.000 quilograms d'arròs, Perfecte! 12.500 litres d'aigua, 1.000 litres d'oli d'oliva. Feu càlculs de la Hòstia, pasta que loco! Ja, nen, tio, això... Una hipoteca. 150 quilos de sal. Jo, que soc xalero, a mi em falta sal aquí. A mi em falta. Vale? 6.200 quilos de pollastre. Imagineu-vos la matança de Texas a la granja que sigui. Bueno, nen. arribo al vegetarià dels tres, eh? Ja. Sí. Tu ves rient. Que hauries d'anar entre altres ingredients. Es va fer a València i aquesta paella pesava 30 tones, xaval. Seguim. Més gent saltant a peu coix simultàniament. On es va fer? A Castelldefels, tio. La gent estava una mica tal i la veritat és que aquí un fallo a Rècord Guinness. A Castelldefels. A Castelldefels, La gent saltant més a peu gent coix. saltant a peu coix simultàniament. Poca feina, tio. Poca feina, molt de temps, vale? Seguim, la barretina més llarga del món. Hòstia! Ojo, Clar, que això... En plan, en plan núvia, agafant-la per darrere. Això m'agrada, El nom no és molt català. Bueno, es diu Manuel Gil Emeterio. Hòstia, loco. Gualmo. És de la ceba. Eterio, no, Emeterio. Emeterio. Va aconseguir el rècord Guinness el 2016 amb la barretina més llarga. La barretina feia 100 metres i picos de barretina. O sigui que si algú té un perolo tan gran, bueno, que tio, sàpiga que la pot lluir. Que si agafes el tren, tens la barretina encara a casa. Són 100 metres de barretina. La Marge Simpson. Per això... La Marge Simpson és molt bona, clar. És veritat. Ei, m'agradaria molt veure la Marge Simpson amb barretina, que la ompli. Seria de les poques persones que la podrien aprofitar. Margarita. La Margarita. La Margarita. Però li quedaria com un gorro d'hivern, perquè el guai de la barretina és que et quedi el plec aquest. Bueno, però li fem un metro més. Vale. No? Però, tio, quan es posava gorros de piscina, Hòstia, no, perquè ho aixafava tot, ho aixafava tot. Hòstia, aquell gorro, quin d'herència. ho aixafava tot. Home, Aquell gorro està aguantant-ho tot allà. sí. Perquè aquell cabell... Però que era aquella senyora es podia guardar coses al cabell. Sí, guardava. Allò era espectacular. Vinga, va, I seguim. els dos últims. La traca més llarga del món va esclatar al Gir a València. Durant 40 minuts va esclatar una traca de 22,5 quilòmetres. Quina turra, quin tio. cony. És a dir, Però quina turra, nen. si tu la vols seguir, t'has de cascar. Una corrents, marató? Mitja marató, 22. Això, 22. Durant 40 minuts. Vull dir, espectacular. I com es deia el poble? Alzira. Alzira. I el grup de Facebook d'Alzira, es que tengo mi perro. Bueno, clar, segur que algun hi hauria. Es que tengo mi perro. Que... No entrem aquí. Víctor, no entrem aquí. No entrem aquí. I tant que No. A veure, acabo i entrem, vale? Acabo i entrem. Això es fa al més pur estil de Michael Bay. Coneixeu aquest director de Sí. tantes explosions? Sí. Doncs parlant aquest és un rècord Guinness que em va fer molta gràcia. Bueno, molta gràcia, vaig flipar. L'explosió més cara de la història del cine està a la pel·lícula Pearl Harbor, vale? Una Què mica va? de pim, pim, pam. Sí. Sí? El petardo que es veu al final de la pel·lícula va costar 5,5 milions de dòlars. Està bé. Es van destruir 6 barcos de veritat perquè va? vegis a quina lliga Què dius, juga tio? Hollywood.
t'ho dic en sèrio. 6 barcos. Es van destruir 6 barcos reals, de veritat. Es van utilitzar 700 barres de dinamita, 610 metres de metge, de cordo detonant, vale? I més de 18.000 litres de benzina. Clar, i es van carregar 20 ecosistemes Un petardet de marins. I després es van fotre a la paella de València.